Acabem de combatre contra uns quants enemics a cops de puny dintre d'aquest llac. En Sally ens tira aquesta corda i nosaltres pugem cap amunt. A partir d'aquí hauríem d'anar cap a aquest camí, però si girem a la dreta veurem que aquí podem saltar. Per tant, fem saltar en Nathan i seguim el caminet. Si mirem aquí a mà dreta veiem que hi ha les típiques pedres per on podem pujar. Així que anem cap amunt. Ara ens agafem aquests pals que tenim. Anem fent saltirons. Pugem en aquest tronc i vigilant de no caure, avancem. Un cop estiguem aquí, què ens tocarà fer? Doncs tornar a saltar. La veritat és que en Nathan és l'home volador. I ara ja podem veure un nou tresor, el 14è. Que és exactament un Amber Jade Chimera. Tot com sempre gràcies a www.badajocs.cat.